Bon dia a tothom. Comencem el ple extraordinari d'avui dijous de 9 de desembre que hem convocat en diferents punts a l'ordre del dia. Dins de la secció inicial, el primer punt és l'aprovació, si s'escau, de l'acta de la sessió anterior. Que entenc que, tal com hem manifestat fa un moment a la comissió informativa, quedaria aprovada per unanimitat. Queda, per tant, aprovat per unanimitat. El segon punt és l'aprovació de l'addenda al conveni entre el Consell Comarcal del Montsià i l'Ajuntament d'Ulldecona sobre la delegació de competències municipals en matèria de salubritat pública. En aquest cas, els acords són, primer, aprovar l'addenda al conveni entre el Consell Comarcal del Montsià i l'Ajuntament d'Ulldecona sobre la delegació de competències municipals en matèria de salubritat pública en els termes en què figura incorporat en l'expedient administratiu. I el segon punt, facultar l'alcaldessa com a presidenta d'aquesta corporació i en representació d'aquest Ajuntament de conformitat amb el que estableix l'article 21.1b de la llei 7.985 de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local per a la subscripció de l'esmentat conveni de quants documents siguin necessaris per a la seva execució i tercer, notificar l'acord al Consell Comarcal del Montsià. A favor. A favor. A favor. Abstenció. A favor. Quedaria, per tant, aprovat el conveni en 10 vots a favor i 3 abstencions. Passaríem al punt número 3, que és l'aprovació del pressupost per a l'exercici 2020 en els següents acords. El primer, aprovar el pressupost general per a l'exercici 2020 d'acord amb els estats comptables i annexos que figuren en l'expedient. Segon, aprovar la plantilla personal per al 2020, segons es detalla l'expedient. Tercer, aprovar les bases d'execució del pressupost general. Quart, exposar el pressupost al públic mitjançant la inserció de l'anunci al Butlletí Oficial de la Província i al tauler d'anuncis de la corporació durant el termini de 15 dies hàbils, durant el qual els interessats poden presentar reclamacions. Cinquè, l'aprovació inicial del pressupost general es considerarà definitiva si no es produeixen reclamacions en contra durant el termini d'exposició pública i entrarà en vigor en l'exercici al qual es refereix una vegada publicat el resum per capítols al Butlletí Oficial de la Província. Sí. Perdoneu. Nosaltres el pressupost en general sempre, o almenys intentem fer tant sistema al govern com a l'oposició, ser responsables i dir les coses pel seu nom. No estan malament, però n'hi ha una sèrie de coses que ens han sortit una sèrie de dubtes. Jo m'acabo de reunir inclús ara mateix amb l'alcaldessa per acabar d'aclarir aquests dubtes i els vull comentar. Per exemple, el tema de la residència d'avis, no hi ha res al pressupost i la veritat és que doncs, me preocupa, no? Perquè me consta que inclús hi ha algun acte que, doncs, que d'obres i de coses que es tenen que fer que no sabien com estava i a part el pressupost tampoc hi ha cap partida. Segons m'acaba de comentar, ja ho tenen avançat, pràcticament en qüestió de dies se faran les obres pertinents que reclamen des de la Generalitat per a complir normativa se complís, però no estava en condicions pues, per arreglar-lo. Este per un tema. L'altre tema que també ens preocupava i que hem parlat tot el consistori és el tema de la cooperativa. La cooperativa, al pressupost tampoc hi ha completament res. Estan pendents les subvencions del PUOS i del PAM i segons m'ha comentat hi ha moltes possibilitats de que a través de la subvenció del PAM pues, pugui solucionar-se també aquest tema. Els impostos que per canviar els contenidors de les basures, per exemple, costa més diners, tampoc se pujaran, ho assumirà l'Ajuntament. I també el que li he comentat és que n'hi ha algunes subvencions de les entitats que per la feina que es fan, associacions pràcticament similars, doncs que creia que no estaven ajustades i que s'hauria de tindre en compte. També m'ha dit que el primer trimestre, en un principi, si poden, de l'any que ve, això es tindrà en compte, ho tindran en compte. I, per tant, aclarint tots els dubtes i veient com està el pressupost fet, el nostre vot serà d'abstenció. Molt bon dia a tothom.
Abans d'entrar de ple en la valoració i debat del que ha de ser el pressupost d'aquest Ajuntament per al 2020, vull comentar que considero que és molt precipitat i no és de rebut rebre aquest pressupost en menys d'una setmana. Ens vau entregar aquesta proposta de pressupost el divendres passat i avui som a dijous. En aquest Ajuntament el pressupost normalment havia estat a disposició dels grups polítics de l'oposició com a mínim 15 dies. El pressupost és el full de ruta de l'Ajuntament. No puc entendre ara la gran pressa, després d'estar més d'un any sense pressupost. L'aprovació, sincerament, no venia ja de 15 dies. Bé, vaig a fer la nostra valoració d'aquest pressupost. Ens hem sobtat una sèrie de partides, estic ara al pressupost d'ingressos, després passaré a les despeses, que no entenem per quin motiu van a la... perquè pugen. Si ens fixem en l'IBI de rústica, tindrem, està pressupostat, una pujada de 120.000 euros. Per tant, voldríem saber per quin motiu aquest IBI de rústica pujarà la partida ja directament 120.000 euros més. També és el cas de l'IBI d'urbana, que veiem una alça de 90.000 euros. Tampoc no entenem la taxa d'obres, que es manté la partida a 40.000 euros. La partida de l'any 2018 era de 40.000, se'n van cobrar realment 25.924 en 39, encara hi ha pendent de cobrament 3.000 en 7 euros, i no entenem per quin motiu, quan va haver un excés de previsió, perquè si no hagués estat l'excés potser ho entendríem, però veient l'excés de previsió d'11.068 en 33, no entenem per quin motiu la taxa d'obres es manté aquesta partida a 40.000 euros. Tampoc no entenem per quin motiu es manté la taxa que teníem a les terrasses. Hi havia pressupostats el 2018 40.000, el 2020 40.000 i només se'n van recaptar 2.897 en 20. Per tant, va haver un excés de 17.000, no, hi ha pendent de cobrament, perdó, de 17.524 en 42. Tampoc no entenem per quin motiu aquesta partida es queda en el mateix import. Tampoc no entenem la partida de multes. Com tothom hem vist, el 2018 la nostra partida de multes era de 0 euros i hem acabat l'any 2018 en 30.000, perdó, el 2020 la partida seran 30.000 euros i en aquesta partida s'han recaptat 30.672 en 42, no. Sí, voldríem saber a què va ser aquest gran augment de la recaptació de les multes, si tot va ser degut a, només al radar. I com no, ens sorprèn moltíssim la partida de les pedreres. Aquesta partida suposarà, té una partida inicial de 100.000 euros, el 2018 s'han recaptat 0 euros de l'arrendament de pedreres, i aquesta partida és la partida que sempre ens ha fet encolar el pressupost de l'Ajuntament d'Ulldecona. Ho sabeu perfectament que durant uns anys vam tindre una partida de 500.000 euros de les pedreres que vam anar allargant, i això va suposar el dèficit de tresoreria de més d'un 1.750.000 que ens vam trobar fa dues legislatures. Per tant, hauríem d'anar molt en compte en el que pressupostem. Sí que és un pressupost, però el que tenim als ingressos després, per les despeses, normalment ens ho gastem. Per tant, aquestes són les valoracions que en fem de les partides d'ingressos. Anem a les despeses. Com deia la companya Isabel del Partit Popular, veiem que hi ha algunes subvencions d'entitats i associacions que tenen canvis, tant a l'alça com a la baixa. Està clar que nosaltres com a oposició tampoc no som qui hem de determinar quines subvencions creiem que són encertades o no, però també veiem que hi ha entitats que potser s'hauria de valorar la tasca que fan al municipi i mirar de distribuir les subvencions d'aquestes entitats que creiem que tenen una subvenció, diríem que bastant a la baixa. També a l'estat de despeses, com no, hem de parlar de les despeses dels sous de l'equip de govern. Ja ho vam dir al ple d'organització i avui tenim novament a les mans els costos reals, ho tornem a repetir. Ni en aquell moment vam trobar encertada la pujada dels sous de l'equip de govern i com no ara tampoc.
Aquest augment de sou suposa un augment de la partida de retribucions i de seguretat social dels regidors de l'equip de govern de quasi 70.000 euros. La partida passa de 72.000 a 124.000, per tant 52.000, la partida de sous, i la partida de seguretat social passa de 23.500 a 40.500, 17.000 euros més. Per tant, aquest augment és 69.000 euros per ser exactes. A més, també hem d'afegir els 12.000 euros de les assistències a òrgans col·legiats. Per tant, en aquest capítol, la despesa anual del nostre Ajuntament és de 176.500 euros anuals. I en principi, pel que fa a aquestes valoracions tant d'ingressos com despeses, ja estaria, però sí que hem trobat a faltar, com deia Isabel Salas, una partida per poder assumir la compra de la cooperativa i, com no, si és que la intenció que té l'equip de govern és subrogar la gestió de la residència, com no, en aquest pressupost no veiem partides ni per a una actuació ni per a l'altra. I també lamentem que hem trobat a faltar dos partides que teníem el 2018. Una era la partida del pressupost participatiu, que era de 100.000 euros. El pressupost del 2020, aquesta partida cau. I també hem trobat que teníem una partida de 60.000 euros, que era per arranjar la coberta del pavelló del carrer Vicent Aubà, que potser no era, aquesta inversió no feia tanta falta, però sí que haguéssim pogut mantindre aquesta aportació de 60.000 euros per arreglar la coberta de la pista del poli i condicionar la pista, que com sabeu tots tenim problemes sempre seguit quan s'han de fer diversos actes o especialment per a la gent del patinatge. Per tant, en tot aquest resum, el nostre vot serà en contra. Gràcies. Sí, mira, bon dia a tothom. Bé, com a prèvia, fer també aquest comentari de la premura del temps, i més quan alguns de nosaltres, doncs, bueno, potser el tema de la novetat encara estaven més temps. Però bueno, aquest seria el primer punt, on hi ha una premura quan durant un any s'ha estat sense pressupostos. Entrant amb el tema dels pressupostos, en primer lloc, no hi ha cap partida que parli de pressupostos participatius. Entenem que pressupostos participatius és que la ciutadania decideix una part, jo entenc que no tot pot ser en aquesta línia, però sí una part important dels seus pressupostos. Això no hi és. Per tant, el primer punt. Un altre punt és tot l'apartat a les entitats. Tampoc acabem d'entendre perquè hi ha les entitats que reben uns diners, n'hi ha convenis, són subvencions directes. En tot cas, aprofito la benentesa per demanar, doncs, si se'ns pot informar en un altre moment, de quins són els criteris objectius pels quals se subvenciona o s'ajuda a les diferents entitats. Tampoc entenem per què ens semblen entitats semblants. En canvi, ben bé, la subvenció no és la mateixa. Per tant, aquest és un altre apartat que nosaltres considerem que no és adequat. Bé, aquí fa poc vam aprovar l'acció per la qual es comprava o s'aconseguia la cooperativa pel dia de demà fer l'escola de música. No hi ha, no, o no hem trobat cap partida respecte amb aquesta, quan a més vam estar tots d'acord que era una cosa important i molt interessant per Ulldecona. Una altra cosa a comentar, nosaltres ja ho vam dir, jo em canso de dir-ho, vull dir, com a poble vam ser importants, vam ser pioners des del punt de vista cultural, vam ser dels primers pobles en tenir una biblioteca, dels primers pobles en tenir un orfeó, i ja fa anys i panys que l'orfeó va arrossegant unes dificultats, allò que va ser pioner ha quedat cada vegada amb la situació més deteriorada i la biblioteca, doncs, ha quedat en la situació que està. No hi ha cap partida tampoc al respecte. El tema del polideportiu, ja ho havíem comentat,
aquest estiu va ser una notícia important, doncs, pel fet de les goteres, no només perquè no es pot fer actes alternatius al polideportiu, sinó perquè allí es fa una activitat, no sé si diària, però molt sovint, i que també es va afectar quan plou. Tampoc no hi ha cap partida i tampoc sabem si es volia fer una reparació integral, si es pot fer o parcial, però bueno, en tot cas no hi ha cap partida per al tema del polideportiu. Altres aspectes que es van comentar, l'altre dia l'alcaldessa ens va parlar de l'opció de la millora del carrer de Miquel Aubà, de la connexió de l'aigua, bueno, tot està pendent d'unes subvencions. Clar, aprovar un pressupost on unes obres, diguéssim, necessàries i importants queden en l'aire, doncs, bueno, tampoc ens semblava el més adient. I finalment, fent un resum, la idea que ens dona és uns pressupostos poc ambiciosos, uns pressupostos molt d'allò de dir qui dia passa any empeny, i que, en definitiva, l'opinió i el vot d'Esquerra Republicana serà en contra. Bon dia a tothom. Compartim moltes de les coses que s'han dit avui aquí i precisament per una de les parts importants de lo que nosaltres consideràvem també que havia de ser l'acció de govern. Los informes que ens han passat per part dels tècnics realment són molt complets, però evidentment la manca de temps en la que se mos ha fet arribar els números, pues, no mos donen temps materials per a poder-los estudiar ni valorar i sobretot pues, proposar canvis o propostes des del nostre punt de vista. També trobem impensable que el 2020 pues, no es contemple ni una partida on se parle de pressupostos participatius, on sigui la població qui decidisca les prioritats i on se tenen que gastar els diners, tal com fan molts pobles veïns, en notable èxit. La participació ciutadana considerem molt important i no només no queda reflectida, només queda reflectida a la memòria dels pressupostos, però a la pràctica és totalment inexistent. En el capítol d'inversions, que al capdavall són en les que la decisió política del govern té més incidència, no compartim la prioritat d'inversions. Com aquí s'ha nombrat, pensem que hi ha deficiències molt fortes que estem patint al poble i en les quals no se fa la més mínima referència. Ens agradaria que almenys les inversions més fortes s'haguessin tingut més en compte els grups de l'oposició i l'opinió de la població abans de decidir-les de manera unilateral, i més quan per aportar-les a terme pues, se pretén demanar 330.000 euros en crèdits. Pensem que és un punt a repensar. Hi ha parts, evidentment, del pressupost que pensem que se tenen que aprovar, que estaven incloses dins del mateix punt de l'ordre del dia, però, com sempre, les formes, no compartim les formes d'enfocar el que és el govern de la població, i per tant, sapiguem que igualment els pressupostos quedaran aprovats, però no compartim les formes i votarem en contra. Gràcies a tots per les vostres aportacions. Faré una intervenció intentant no deixar més res de lo que heu posat damunt la taula. Segurament alguna cosa al final se quedarà. En tot cas, com hem vingut fent al llarg dels últims mesos, sabeu que teniu també els tècnics municipals a la vostra disposició per fer algunes preguntes, consultes o el que considereu, en alguns casos segurament per algunes coses que no sé si per falta de temps o perquè en el temps que heu tingut no heu pogut traure la informació que necessitàveu dels documents que se us van facilitar ja esta setmana passada, però sí des del govern municipal dir
que tot i que els números damunt del paper els vau tindre esta setmana passada, és veritat, l'obligació és de facilitar-los en quan se convoque les sessions plenàries, però que fa més setmanes, unes quantes, ja se us va donar l'oportunitat i se us va demanar que si teníeu alguna cosa per aportar als pressupostos municipals ho poguésseu fer. No ha sigut així i evidentment acaba l'any i nosaltres hem de tirar els pressupostos endavant, més quan l'any passat tampoc ja no vam poder aprovar-los i per tant sí que han canviat moltes coses del 2018 al 2020, que estem a punt de començar, i hi ha algunes qüestions que havíem d'introduir. El pressupost, com s'ha dit aquí, és un instrument clau per a la gestió de totes les administracions públiques, que serveix a la planificació, a la programació, al control i al seguiment i avaluació, en aquest cas, de totes les obres i tots els serveis que presta l'Ajuntament. A través del pressupost dotem unes partides de diferents quantitats econòmiques. Evidentment, a tots els que estem aquí, no només als 7 regidors del govern, sinó que entenc també a tots els regidors de l'oposició i a tot el poble per extensió, voldríem molts més diners per tal de poder fer moltes més actuacions de les que hi ha, no diria prioritàries, sinó urgents moltes vegades, i no és així. És a dir, els recursos municipals arriben a on arriben i per tant, des del govern municipal hem de prioritzar i hem d'establir on es col·loca cada una de les partides. A la memòria del pressupost s'estableix quines són les nostres prioritats a l'hora de fer el pressupost i de tirar endavant l'acció de govern. Hi ha quatre blocs que hem anat repetint al llarg dels últims anys també: afavorir per una banda la reactivació econòmica, potenciant el sector a tot el teixit empresarial, comercial i apostant clarament per algunes qüestions relacionades amb la formació i ocupació que són molt necessàries al nostre poble, aprofundir tot el que són les polítiques d'ocupació, de cohesió social i de suport a les famílies. Veureu apartats importants i ara després ho repassaré, de tot el que són les activitats infantils, juvenils i de suport a les famílies, el manteniment de l'espai públic i també la participació, tot i que és veritat que enguany la partida de 100.000 euros, perquè no disposem de recursos propis directament per a l'Ajuntament per a fer inversió, no l'hem pogut introduir, i això, agafant-ho per la part, no m'atreviria a dir positiva, però sí que ens ha donat temps també per a repensar el model de participació, perquè tot i que estem contents de les 200 persones que han participat l'última vegada, creiem que en una població de 6.500 habitants és poc i per tant segurament haurem de repensar. Alguns grups, inclús aquí, han manifestat en més d'una ocasió alguna proposta al respecte. Altres municipis, és veritat que en més recursos econòmics ho han tirat endavant de maneres diferents i per tant hauríem d'aprofitar aquest temps per a repensar-ho. En quant al pressupost d'ingressos, hi ha una part d'impostos que arriba als 2.668.000 euros, en una baixada importantíssima de 268.000 euros menys que l'any passat en relació als ingressos que rebíem de l'IBI de les autopistes i que no rebrem enguany per la liberalització de l'autopista. Una fantàstica notícia a nivell territorial, però que a nivell de les finances municipals evidentment és un cop molt, molt important. Dir també, per una referència que s'ha fet fa un moment, crec recordar que ha sigut la regidora Núria Balaguer, que parlava dels increments de l'IBI de rústica i de l'IBI d'urbana, a l'informe d'estimació d'ingressos elaborat no políticament sinó tècnicament per l'interventor del municipi, de l'Ajuntament, ho fica clarament: l'augment de l'impost de l'IBI de rústica i urbana com a conseqüència del procediment de regularització cadastral que va dur a terme el Ministeri d'Hisenda i que va finalitzar ja l'any 2018 i per tant entra en vigor aquest any. Durant el 2019 se van liquidar els endarreriments per a la regularització dels immobles, que en aquest 2020 ja no es percebran, però sí que ja està posada al dia i, per tant, d'aquí ve aquest augment de les dues partides. Destacar també l'estalvi que preveiem en tot el que és el cost de l'energia elèctrica, quasi un 40% respecte a exercicis anteriors, fruit de la inversió
que ens costa uns diners, evidentment, i que significa un esforç per part de l'Ajuntament, per part de tot el poble, però que després repercutix en un estalvi important. Taxes, tenim 781.650 euros, en preus públics i altres ingressos 83.100 euros, en transferències i subvencions 2.210.000 euros. Veureu que en el detall del pressupost d'ingressos hi ha dos línies que hi ha nom però no hi ha quantitat. Un és l'OPAM de la Diputació destinat a despesa corrent, un altre és l'OPAM de la Diputació destinat a inversió, que aquí després en tot cas m'hi referiré, és on volíem incorporar una de les inversions previstes aquest any, i també hi ha incorporades totes les subvencions que rebrem aquest any, com el Pla de Foment Territorial del Turisme, pendent el PUOS d'inversions que ha de resoldre la Generalitat, i també una subvenció demanada al FEDER. Ingressos patrimonials, 191.500 euros, el deute públic 800.000, i el total del pressupost que estem parlant avui mateix és de 6.734.250 euros. Pel que fa a les partides de despeses, mentre vaig repassant-les també aniré contestant, com dic, algunes de les qüestions que s'han dit abans. En un bloc que es diu ajuts de foment hi ha 233.887 en 80 euros. Aquí està dividit estos 230.000 euros aproximadament en un apartat en règim de concurrència on estan totes les subvencions de línies de subvencions que dona actualment l'Ajuntament d'Ulldecona, ajuts per rehabilitació de façanes i vivendes 25.000 euros, la subvenció per la creació d'ocupació d'autònoms i empreses 15.000 euros, la subvenció per material escolar 32.500 euros i la subvenció d'obres a comerços 10.000 euros. Nominatius, que són les subvencions a les entitats, 135.247 en 80 euros. El cost dels serveis públics, costos directes, en aquest cas, policia local 630.000 euros, administració, dins d'aquí hi ha les retribucions de tot el personal, més algunes qüestions de manteniment, obres, inversió que es pot anar fent, que es considera despesa corrent, per entendre-nos. Administració urbanística, 74.000 euros, espai públic urbà, 81.000 euros, clavegueram, 48.000 euros, aigua potable, 11.000 euros, recollida d'escombreries, 398.000 euros, aquí s'incorpora la taxa que pagarem pel canvi també de tot el que són els contenedors soterrats i que també he explicat en alguna comissió anterior. Neteja viària, 128.500 euros, cementeris, 22.250 euros, enlluminat públic, 19.500 euros, jardins, 105.500 euros, vigilància rural, 34.000 euros, benestar social, menjador d'estiu, 10.000 euros, foment de l'ocupació, 89.000 euros, sanitat, 25.250, educació, 157.000 euros, aquí entra tot el manteniment de les escoles, l'escola municipal de música, el menjador escolar del dia a dia i les despeses del pla educatiu d'entorn, a part d'altres despeses de personal. Biblioteca, 70.500 euros, equipaments culturals, 12.000 euros, activitats culturals, 20.000 euros, patrimoni històric, 27.000 euros, joventut, 116.500 euros, despeses del manteniment del casal jove, de personal, cursos i altres accions formatives, activitats de lleure, festes, 230.000 euros, esports, 187.000 euros, aquí entra el manteniment del PAP 3, del pavelló, de la pista coberta, de la piscina, del camp municipal d'esports, que després també es preveu una inversió suplementària aquest any, mercat municipal, 2.000, turisme, 80.500 euros, promoció econòmica, 38.000 euros, espai públic rural, 55.000 euros. Aquí hi ha una inversió de camins, en aquest cas subvencionada per la Diputació referent als aiguats del 2018, després també em referiré perquè tenim pendent una altra subvenció important en quant al tema de camins. Els costos indirectes, també de serveis públics, brigada, 377.500 euros, les prestacions per incapacitats temporal, 14.000 euros, òrgans de govern, 193.500 euros, administració general, 1.000.000
18.500 euros, aquí entren les retribucions dels funcionaris de carrera de l'administració, també altres plans com garantia juvenil, manteniment de diferents equipaments municipals, l'energia elèctrica en 180.000 euros de despesa, combustibles, totes les primes d'assegurances de vehicles, edificis, responsabilitat civil, el cànon que paguem a l'Agència Catalana de l'Aigua, o una previsió de 200.000 euros per una execució de sentència que estem pendent, també en aquest cas en responsabilitat compartida per la Generalitat, que també és una aproximació perquè no sabem com acabarà el procés. 48.000 euros per neteja d'edificis municipals, l'administració financera, que bàsicament és el servei de recaptació de base a través de la Diputació de Tarragona, 100.500 euros, deute públic 1.190.000 euros i les inversions reals de 810.000 euros que quedarien repartides, tot i que en diferents plaços d'execució, perquè si llegiu les bases d'execució del pressupost sempre van lligades a la inversió, als ingressos, és a dir, si hi ha menors ingressos hi haurà menor inversió, hi ha algunes que es consideren més prioritàries i altres que no. Ho vam fer ja per primera vegada l'any 2018 i la veritat és que ha funcionat bé i per tant continuem executant el pressupost de la mateixa manera. Compra de maquinària de brigada, 30.000 euros. Inversió en mobiliari urbà, 10.000 euros. Arranjament de carrers i altres inversions de reposició, 42.000 euros. Connexió clavegueram barri Castell, 50.000 euros. Millora d'eficiència energètica, 250.000, lligat a una subvenció anterior que ja he anomenat també, en aquest cas del FEDER. Inversió de reposició de l'edifici de l'escola, 30.000 euros. Dir aquí també que tenim demanada una subvenció al Departament d'Educació de la Generalitat per aconseguir fer unes obres de millora de tot el tancament del que és l'escola, del pati de l'escola, i a més ja tenim adjudicada en pressupostos ordinaris de la Diputació de Tarragona també una subvenció en aquesta mateixa finalitat de 40.000 euros. Per tant, entenem que si totes les administracions fem una aportació, és una obra que es podrà executar ja aquest any 2020. La restauració del castell d'Ulldecona, 170.000 euros, finançada a través del Pla de Foment de Turisme, mobiliari i festes, 3.000 euros, inversió de reposició camp de futbol 40.000 i recondicionament de camins 55.000. Transferències entre altres administracions, allò que paguem al Consell Comarcal, a la Mancomunitat de la Taula del Sénia, a les associacions de municipis pels seus serveis, etc. 56.400 euros. Fons de contingència 20.462 en 20 i el total, igual que el capítol d'ingressos, 6.734.250 euros, que és una xifra menor de la de l'any anterior. En quant a ingressos, he comentat la baixada important de l'IBI de l'autopista. També comentar que aquest any acaba 31 de desembre de 2019 acaba la inversió prevista dins de la llei de barris de la Generalitat de Catalunya, que des del 2009 fins avui, és a dir, durant 10 anys, ha permès una inversió de més de 2 milions d'euros, finançats al 75% per la Generalitat i un 25% per l'Ajuntament. Per tant, això ens ha permès multiplicar l'efecte de les inversions pròpies, perquè sempre ens venien cofinançades per una altra administració. Enguany, en canvi, totes les inversions previstes són finalistes. Què vol dir això? Que totes les inversions que tenim previstes de manera més grossa venen subvencionades per diferents línies de subvencions i, per tant, depenen de si rebem aquestes subvencions o no, perquè venen destinades concretament a una obra determinada. Parlava, per exemple, del Pla de Foment del Turisme i també d'altres que comentaré. Precisament això és el que us comentava al principi, que ens limita molt a l'hora de donar opció a que tothom pugui decidir a què destinem estos recursos, perquè no tenim recursos propis per a destinar inversió, sinó que ho fem tot a través de subvencions. A banda de les que anteriorment m'hi he referit perquè estan contemplades al pressupost, algunes qüestions que també us vaig explicar en l'última comissió, però com que avui també ha sortit, ho torno a explicar. Tenim demanat al Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat de Catalunya, el PUOS, tres obres. Una és l'allargament de la canonada, el canvi de l'entrada d'aigua per la canonada al nucli d'Ulldecona, un allargament.
Una és la remodelació del carrer Vicent Aubà, que també vam aprovar el projecte no fa massa mesos en este mateix ple, i un altre és el canvi d'acabar el projecte, el canvi de l'enllumenat en noves instal·lacions, inclús de generació d'energia a través de la instal·lació de plaques solars en diferents equipaments municipals. En aquest cas, el total que ens poden subvencionar són 250.000 euros, això va ja un mínim, però també hi ha una franja que la Generalitat baremarà en funció de la millora i la idoneïtat dels diferents projectes presentats, i quan ho tinguem, per tant, s'incorporarà en aquesta partida d'ingressos i també a la partida de despeses, perquè, insistixo, són despeses finalistes, venen uns diners que s'han de destinar a una obra determinada. En quant al PAM de la Diputació, també ho heu vist al capítol d'ingressos, hi ha dues línies, una és despesa corrent, que també està en blanc, i l'altra és la a on volem incorporar la compra de la cooperativa agrícola, un projecte que vam aprovar, a més, per unanimitat del ple municipal i que tenim en previsió poder-lo executar com més ràpid millor. El canvi de contenedors que es farà dels contenedors d'escombreries també està incorporat dins de la factura que paguem per escombreries, perquè s'ha anat distribuint al llarg dels propers anys. Per tant, no heu vist una línia que fiqui canvi de contenedors, però sí que a la factura de les escombreries està incorporat el pagament del canvi del cost. Vos he parlat també de l'obra de l'escola, que està prevista ja als pressupostos de la Diputació. Nosaltres tenim també una part i pendents d'una subvenció del Departament d'Educació si considera que és important o no tirar-ho endavant. I després tenim una altra subvenció importantíssima que també estem a l'espera de que ens resolguin per part de la Generalitat de Catalunya. És la notificació de les subvencions que hem de rebre per reparació de camins pels danys causats pels aiguats del 2018. Són uns danys que, segons la valoració que nosaltres vam fer en aquell moment, pujaven 1,5 milions d'euros. Són molts de diners, perquè és veritat que molts de camins del nostre terme municipal van quedar molt malmesos, i en aquell moment l'acord que hi havia damunt la taula i que es va proposar per part de les diferents administracions era que aquestes subvencions que poguessin arribar pels danys causats estan sent finançades un 50% per part del Ministeri, un 25% per part de la Generalitat i un 25% per part dels diferents ajuntaments afectats. En aquest cas, Alcanar com a ajuntament més afectat i Ulldecona com a segon ajuntament més afectat. Des del Ministeri s'ha notificat ja a la Generalitat que el que ens correspon a l'Ajuntament d'Ulldecona per aquesta subvenció són 750.000 euros, però ara estem a l'espera que la Generalitat publiqui quines són les condicions, quin és el conveni que hem de tirar endavant i si el 25% que ha d'aportar des de fons de la Generalitat l'aporta o no. Evidentment, nosaltres aquí estem condicionats també pels terminis d'execució que ens donen d'aquesta subvenció. Si ens demanen que en un any haguem de fer una inversió de 750 més 750 que ens correspon a l'Ajuntament, és molt difícil que la poguéssim executar al 100% perquè no tenim temps material ni tresoreria per a poder-ho fer i ho haurem d'allargar. Si ens admeten que això es pugui fer en una planificació de 2-3 anys, jo crec que podem fer una inversió importantíssima a nivell de camins que ajudarà també a tot el que és la mobilitat dins del nostre terme municipal. Què més? Tema de personal, perquè no n'heu fet referència, tot i que el pressupost també incorpora el que és la plantilla de personal, que després es reflexa també en les aportacions que es fan. Haureu vist també alguna de les partides que ens venen subvencionades per part del Servei d'Ocupació de Catalunya, que és una font d'ingressos no ordinària, però és extraordinària, ens hem de presentar cada any, és en règim de concurrència competitiva en altres ajuntaments, però que la veritat nosaltres estem molt contents de la feina que estem fent i això ens permet dotar algunes àrees de l'Ajuntament que sempre necessiten més personal i que no és estructura fixa, però que tenim que anem incorporant a gent. Ara, per exemple, a través de 4 places d'un pla d'ocupació impulsat pel Consell Comarcal, però
per a quatre persones que estaran treballant a Ulldecona i a altres municipis, podrem incorporar una persona per a neteja a les escoles en un contracte d'un any, una persona per a neteja viària en un contracte de 6 mesos, un agent cívic en un contracte també de 6 mesos, perquè l'any passat va donar bon resultat, creiem, este pla d'ocupació i enguany el repetirem, i un PO de brigada també en un contracte de 6 mesos. Són 4 places on la selecció s'ha fet al Consell Comarcal directament esta mateixa setmana i que s'incorporaran a l'Ajuntament abans de finalitzar l'any. Però a banda d'això, tenim una subvenció d'aproximadament uns 240.000 euros del Servei d'Ocupació de Catalunya que ens permet, per una banda, mantenir el dispositiu de suport a la inserció laboral de col·lectius en dificultats especials d'inserció, 2 persones a jornada completa a l'Ajuntament, que són les que porten el dia a dia de tota la borsa de treball, suport a les persones aturades, a les empreses que busquen personals i també a 3 controls i coordinació de plans d'ocupació. En l'àmbit de les accions ocupacionals i professionals, que són plans d'ocupació, tindrem aquest any, ja tenim en aquest cas la comunicació oficial, que se'ns han adjudicat 6 plans d'ocupació, un d'adequació de l'entorn urbà, que són 4 persones, un d'adequació i manteniment de parcs, jardins i entorn forestal, 5 persones, un d'agent cultural i dinamització juvenil, 1 persona, un de dinamització comercial, 1 persona, un de manteniment i neteja a la via pública de 3 persones i un de tècnic de suport d'oficines, en aquest cas, que és 1 persona. Són 6 plans que permetran la incorporació de 15 persones, estic parlant de tot l'any 2020, en jornada completa o al 50% de la jornada, no totes són en jornada completa, i entre 6 i 9 mesos d'execució. A part, tenim una altra persona treballant en un pla de garantia juvenil, que també, en principi, si no canvia, el 2020 repetirà i podrem també optar en aquesta línia de subvencions, i una altra per a coordinar els projectes singulars que duem a terme conjuntament amb altres administracions del territori i que ens permet contractar 1 persona per a tutoritzar un grup de 25 joves que no estudien ni tenen feina i, per tant, els ajudem a reinserir-se al món acadèmic, al món formatiu o bé també al món laboral. Per tant, jo crec que a grans trets he fet el repàs de tot el que considerem més important. És el que podem assumir en els recursos que tenim. Evidentment, hi ha moltes de les qüestions que heu posat damunt la taula que ens encantaria poder-les fer ja de manera urgent, però no és així. Hi ha altres obres que, tot i que són molt importants, s'estan fent i no consten en este nom i cognom. Per exemple, heu fet referència també al tema de la residència. En les actes d'inspecció se mos demana, sobretot, hi ha altres coses menors que mos estem, no discutim, sinó que estem intentant posar-nos d'acord de si és responsabilitat de l'empresa gestora o responsabilitat del titular de l'equipament. Per això, a banda, l'obra més important que se mos demanava era el canvi dels terra dels diferents banys que hi ha al primer pis, i això està en marxa. És una qüestió que de temps ja i de coordinació entre l'equip de la residència, propis serveis tècnics i els paletes que han de fer l'obra. Per tant, estem parlant d'obres que són importantíssimes però que no estan especificades en este nom i en este cognom ni per als passats, ni per als propers exercicis 2020, ni tampoc per a l'exercici actual, tot i que algunes ja s'estan desenvolupant. I, per tant, aquest és el nostre plantejament, el nostre full de ruta de cara a l'any 2020, que, insisteixo, ens agradaria que fos més quantiós, que poguéssim també tindre més disponibilitat pressupostària pròpia, en recursos propis, per a poder desenvolupar alguns projectes que són necessaris i alguns que també són prioritaris, però a l'hora de la veritat un i un fan 2, i per tant hem de comptabilitzar exactament els recursos que tenim i després poder-ho passar a execució. S'havia demanat alguna paraula? Sí. Jo simplement volia comentar, per a nosaltres, per al meu partit, el Partit Popular, és superimportant el no pujar els impostos. I això en aquests pressupostos no es pugen. Per tant, és un dels motius de la nostra abstenció. Després has comentat
que no t'havíem dit res els partits de l'oposició. Alguns partits de l'oposició. Ja, ara has matisat. Ho anava a dir, però a part, si agafem les actes dels plens, un prec per a mi és com una petició. Te vaig comentar quan ens van reunir, per exemple, la calefacció d'aquí, del retén, que fa no sé si 2 o 3 anys que ho estic demanant a quasi tots els plens, me vas comentar que el 2020, i bueno, simplement ho volia aclarir i matisar perquè crec que és millor. I l'ho he dit, per a nosaltres és superimportant que no se pugen els impostos. Si s'haguessin pujat, possiblement el nostre vot hagués sigut en contra, i és evident que llavors no pots fer pues, el que hauries de fer, però així toques també una miqueta a cada casa i la situació en la que estan molta gent del poble pues, no, crec que no és la corresponent per a pujar els impostos. Gràcies. Gràcies. Alguna aportació més, Fanny? Una mica era constatar el que ja havíem dit una mica a l'inici, Núria. Ens has fet una explicació exhaustiva dels pressupostos, que t'agraïm molt, però probablement ara hauríem de tindre com a mínim un plaç de 15 dies, com ara se ficarà a exposició pública perquè la gent pugui valorar totes aquestes explicacions que se'ns han donat de detalls tècnics, que alguns sí que havien estat explicats en algunes reunions, però que d'altres desconeixíem, i no tindre que demanar... Perdona, vull dir, però és que no ens han vist en cor de valorar tot això i de fer valoracions concretes de temes molt puntuals i d'aportacions que a la millor s'haguessin pogut en aquest pla tan curt. És el que et diem, a la millor només és un problema de forma i que probablement tampoc no costaria massa de resoldre. Probablement si una reunió d'aquest tipus s'hagués tingut fa un mes o fa 15 dies i en aquest plaç de temps haguéssim pogut mirar-nos altra vegada tot això entenent una mica més cada partida o cada cosa, sapiguent l'origen que té i la finalitat que té, ens hagués sigut més fàcil pues, a la millor estar d'acord en alguns temes. També celebrem que s'arreglen els temes estos de la residència. Tornem a estar en el mateix, també que diem sempre, la sensibilitat està, la gent que hi ha allí dins és gent molt sensible, d'aquest tema ne vam estar parlant i el vam estar discutint molt ja dins de les eleccions, i és una mica lamentable que s'hagi tingut que esperar que arribi una sanció o el que sigui per abordar un tema d'aquest calibre. A part d'això, pues, evidentment, les dificultats les entenem, els recursos són els que són, i bueno, pues, que vagi el millor possible i que surti tot. Gràcies. Jo entenc perfectament el que acabes de dir. Jo sóc conscient que això en una setmana és impossible. És que la feina es fa dia a dia. I com abans també s'ha manifestat, en aquest cas per part de la regidora Isabel Salas, les propostes no es fan a última setmana per a incorporar el pressupost. Se van fent al llarg de tot l'any i al final se recullen en un document. Jo entenc que vosaltres cadascú teniu la vostra feina, que l'obligació de fer quadrar els números i de prioritzar és nostra, però també sé i estic segura que res del que he dit avui aquí, de l'explicació que he dit avui aquí, ha sigut una sorpresa per a cap de vosaltres, perquè en diferents comissions ja ho hem anat repetint. Ho vam fer fa, no recordo si era una junta de portaveus o era una comissió d'urbanisme fa 2 mesos, ho vam fer el mes passat, ho vam fer la setmana passada, per tant, són detalls i qüestions que ja coneixeu i que consten a les actes de les anteriors comissions de les quals formeu part. Per tant, sí que jo entenc aquesta petició que fas al govern, però jo faig la mateixa petició als grups de l'oposició. Si realment teniu ganes de treballar pel poble i de sumar i de que entre tots poguéssim anar fent les coses, les portes dels governs, dels despatxos dels membres del govern municipal estan obertes els 365 dies de l'any. I sé, perquè així em consta també, que les dels tècnics municipals responsables de cadascuna de les àrees també estan a la vostra disposició per tal de facilitar-vos qualsevol tema que necessitéssiu, qualsevol falta d'informació que requeriu per a després poder fer la vostra feina de fiscalització i de control del govern municipal. I jo vaig més allà, ja ho he dit abans, de sumar en benefici al final del poble, que és el que a tots mos interessa.
I en tot cas, només un aclariment en el tema aquest de les inversions. Has dit que n'hi ha inversions que no costen aquí al full, que s'estan fent i has posat com a exemple la residència. Jo crec que més que una inversió és un requeriment que està obligat a l'any 17, a l'any 18, a l'any 19 i que ara es farà. Per tant, jo crec que inversió seria fer el que sigui, ampliació, millora, però no a partir d'un requeriment que es fa. És una obligació d'alguna forma. L'altra cosa és qui tenia l'obligació de fer-ho, si l'Ajuntament o no, que com tu has dit, aquest és un altre tema que jo no tinc ni per què entrar, però que en tot cas no és allò de dir és que anem ara a fer aquesta inversió. I de totes formes, a veure, a mi m'agrada molt l'explicació, és veritat que els tècnics de l'Ajuntament estan oberts a qualsevol de les preguntes i consultes que fem, és molt d'agrair, en aquest sentit ho estem utilitzant, però també és veritat que políticament, evidentment, cadascú té la seva posició i jo entenc que aquests són els pressupostos que a nosaltres no ens agraden, ho fan dos a tot arreu, però se pot sumar d'una forma o d'una altra. I si el mateix resultat es pot prioritzar una inversió o es pot prioritzar una altra, o es pot veure una certa ambició d'anar cap a un lloc o no. En tot cas, aquesta és la nostra opinió. Dos coses, completament d'acord. Per això cadascú estem en un grup diferent i per això cadascú prioritza les coses d'una manera i per això cadascú també té la responsabilitat que té. En tot cas, a nosaltres, els veïns i veïnes d'Ulldecona, ens han situat al govern municipal i, per tant, ens han donat la responsabilitat d'haver de decidir a on invertim los recursos, que al final són recursos públics i són de tots. I respecte a la residència, jo encara aniria una mica més enllà. Tu dius requeriment de l'any 2018-2019, fabricació o construcció mal feta, podríem dir, des del primer dia. I són defectes de construcció que arrastrem encara avui i que finalment s'ha pres la decisió de tirar endavant, fruit també, evidentment, de les diferents informes i de la feina feta per part dels inspectors i inspectores del departament, com és la seva obligació. Sí, deixem aquí. Pues moltíssimes gràcies a tots. Bon dia, si no mos veiem. Bons Nadals a tothom i feliç 2020. Si hi ha... Ai. Perdoneu. Bueno, no es vota, és donació de compte. És la donació de compte de la liquidació del pressupost 2020. Per tant, en aquest cas heu tingut la documentació a la vostra... 2018. Per tant, heu tingut la documentació a la vostra disposició i disculpeu este error final. Si hi ha algú del públic que vulgui fer alguna aportació, ara és el moment. Tens gana, Lluc? Vinga, bon dia a tots.